Què tal? Molt bona nit, siguin benvinguts a l'anàlisi d'Info Televisió, aquest espai en què convidem companys, diversos companys dels mitjans de comunicació per aprofundir en l'actualitat política, social, cultural del nostre país i la resta del món. Per fer això, ja dic, comptem amb companys, esta nit en concret amb Víctor Maceda, redactor del setmanari de la revista El Temps. Molt bona nit, Víctor. Hola, bona nit. I si et sembla, per començar, jo crec que podríem, com deia abans en l'informatiu el nostre company Manel Alamo, quan parlava de que les notícies que donem o que anàvem a donar esta nit eren bones, podíem començar felicitant, com no, Carlos Fabra. Sembla ser que es confirma que ha guanyat 2 milions d'euros a la loteria de Reis, a la rifa de Reis, i evidentment doncs, això és una bona notícia. Suposem que enmig de tots els problemes judicials que té, si més no, és una alegria que, a més, en un cas hipotètic que haguera de respondre a alguna responsabilitat pecuniària, doncs l'ajudaria a eixir del tràngol amb més facilitat, no? Sí, sobretot quan no és la primera volta que pareix que li toca la loteria, no? Ja és que ha sigut un episodi ja que ve de fa temps, no? Vull dir que hem de felicitar-lo novament perquè ha tingut molta sort. És difícil que te toquen 10 números, vull dir, tindre 10 butlletes de 10 dècims del número premiat en una loteria, la segona més important de l'any pràcticament, i més difícil encara que t'hagi passat una cosa pareguda en dues ocasions més. No? És un motiu d'honda satisfacció per a ell, segur, sobretot per lo que dius, perquè potser en alguna ocasió necessita aquests diners per aixecar alguna situació compromesa. No? En tot cas, bueno, hi havia companys del Partit Popular que li demanaven també d'alguna manera ser copartícips del premi, no? Jo no sé si serà tan magnànim, però en tot cas, vaja, la nostra felicitació més absoluta. Vaja. I veus justificat que hi hagi ja persones malintencionades que pensen que en realitat no ha tingut tanta sort? Perquè ho hem vist, hi ha diversos polítics, gent del Compromís, gent del Partit Socialista, com Toni Suc, que ja dubtaven fins i tot de que es tracte només de la pura fortuna i que hi hagi darrere doncs, alguna pràctica no molt transparent, no? Home, és que és molt estrany perquè tots sabem quant costa que ens toca la loteria, no? La de Nadal, sense anar més lluny, o esta, per exemple, també del xiquet, n'hi ha una possibilitat d'entre 85.000. És difícil, és molt difícil. I que justament tingués el número premiat i que això ja hagi passat ja en més ocasions, no? I amb 10 dècims, que és... 10 dècims són... Sí, una sèrie sencera, que són 200 euros, que per a dir segurament jugar 200 euros a la loteria no és difícil, el que és difícil és que, clar, que justament només jugueix el número, vull dir, potser és que juga molts números, no? I se deixa molts diners en loteria i després, bueno, pues, té esta sort, no?, de que recapta. Uh-huh. Més encara, com crec que la loteria del xiquet, no sé, crec que mai no havia tocat a Castelló, és la primera volta que toca. La grossa, no. N'hi ha, és veritat que s'estan llançant veus, que potser és una manera de blanquejar diners, no? Jo no m'atrevir a dir això si no n'hi ha proves per mig, evidentment, però en tot cas, vaja, és sospitós i d'alguna manera ha donat a entendre que el seu ritme de vida, no? Com el reportatge que a més està casa en alguna ocasió sobre Carlos Fabra demostrava, era un nivell de vida alt, elevat, vull dir, respectable, molt respectable. De tota manera, és curiós, ara que nomenaves i que esmentaves el documental que vam produir en esta casa, que va dirigir Sergi Tarín i Vicent Peris. És curiós perquè hi ha una cosa que sí que és molt coherent amb el tarannà del personatge. Poques hores després del sorteig ja corria la veu per Castelló que havia guanyat fins i tot la xifra exacta, no? 2 milions d'euros, quan tots sabem que precisament això és una cosa que la gent sol mantindre en secret, no? És a dir, que segurament Fabra no s'estigui de fer públic que era un nou milionari, si és que no ho era ja fins ara, no? Sí, vaja, Fabra a Castelló pues, té d'alguna manera barra lliure, no? Barra lliure per a fer i desfer, i s'ha demostrat perquè, vaja, en tot el serial de episodis en la justícia que acumula, bueno, malgrat tot s'ha presentat a les eleccions, ha tornat a ser president de la Diputació i, vaja, n'hi ha molta gent que continua pensant que mai no podran demostrar res.
no vol dir que mai no hagi fet res, sinó que mai no li podran demostrar res. No saben tampoc exactament per quin motiu, vull dir, potser perquè n'hi ha una sèrie d'estratègies organitzades perquè mai no es puguen arribar a demostrar res, no? Però la qüestió és que sí que n'hi ha sempre una espècie de sospita, no? Parlant sobre la figura de Fabra, és tot com molt, no sé, molt imprevisible, no? Tot, vull dir, tu pots creure tot el que estigui relacionat amb Fabra i realment el fet de que la loteria, que n'hi ha molta gent, que moltes voltes li ha tocat fins i tot un dècim i és reaci a comentar-ho, doncs, escolta'm, jo tinc ara 20 milions de pessetes, no? Que ningú s'entere, no sigui que vinguin a demanar-me diners. Sí, clar, quasi millor, no? O, bueno, en tot cas, pues això, no, a ningú li interessa, és una qüestió personal. I que ràpidament, l'endemà mateix, pràcticament, com qui diu, i és que era la premsa, home, sospitós. Com a mínim... La notícia corria a les 3-4 hores, ja corria per Castelló el rumor i es va confirmar per gent propera a Fabra, bueno, no sé, per companys periodistes que van estar ahí investigant, a les 3 o 4 hores gent propera a Fabra ja confirmava la xifra, vull dir, no confirmava el dia tocat, sinó ja confirmava la xifra. Vull dir, parlo d'això perquè dic que és coherent amb la personalitat d'una persona que mai s'amaga, no? Vull dir, que tindrà altres defectes però que això no ho fa, i que en este cas potser diga, mira, esteu atacant-me, doncs jo ara m'han tocat 200 milions i vull que vos entereu i que rabieu, si cal, no? Sí, perquè hi ha molta gent segur que no li ha fet molta gràcia que justament a Fabra li hagin tocat 200 milions i la de gent que potser pues, els necessitava molt més que no ell, no? Sí, per cert, en este sentit segurament Fabra no tindrà problemes ara que la situació econòmica sembla que es posa difícil, no? que algun dels indicadors, fins i tot avui llegien que el Financial Times ja parlava que la crisi creditícia mundial està afectant de manera molt directa a l'estat espanyol i que les xifres de creixement que ja s'han revisat a la baixa per part del Ministeri d'Economia doncs encara són massa optimistes. S'acosta la campanya electoral per a renovar el Parlament i per a triar nou govern a l'Estat, i hem vist com d'una manera aparentment que no era molt previsible fins ara, l'economia entra a la primera plana de l'actualitat, cosa que molta gent demanava, és a dir, l'economia, quan parlem d'economia parlem entre altres dels problemes reals, són els problemes econòmics, més enllà dels problemes ficticis dels que s'ha estat parlant durant 3 anys o de problemes reals però que s'han fet grans i no s'estava parlant d'això. Què creus tu que pot significar? Primer, si veus tu que l'economia efectivament hi ha símptomes que ens poden fer posar-nos a tremolar, i també quina influència pot tindre en les eleccions que venen? Home, poden tindre molta influència, però també, parlant d'eleccions totals, recordo les eleccions de l'any 93, la crisi econòmica era molt més gran que no ara. Ara simplement, vull dir, venim d'una punta i estem... reajustant-nos. Una xicoteta baixada, cosa que no vol dir que estiguem encara en un nivell, doncs, que estem en una taxa del 8% d'atur, que està relativament bé, no? Vaja, jo crec que tindrà una incidència, però que no és una incidència capital. Jo crec que, sincerament, s'està sobredimensionant tot el que és el tema. No n'hi ha un caos econòmic, no n'hi ha una crisi absoluta. És cert que han pujat els tipus d'interès, és cert que el motor de l'economia, que en bona part és la construcció, ja no funciona com funcionava, és cert. Però, vaja, jo crec que la situació no és una situació de que en una taxa d'atur del 16%, ni que s'estiguin tancant comerços contínuament, ni que això siga... que s'estigui acabant el món, no? Com qui diu. El govern espanyol diu contínuament que a partir del març, justament del març, millorarà la situació. Bueno, jo no tinc informació com per dir si millorarà la situació o no a partir del març, no tinc ni idea.